Bueno. Després de mesos tancats i tot i la reobertura dels centres al juny, aquest setembre ha estat la verdadera prova de foc pels centres educatius. L'afectació de la Covid-19 està marcant el curs escolar 2020-2021. Hem estat en moments amb bastants nervis, que ha anat més bé del que ens pensàvem. També és veritat que els centres duien preparant-ho més d'un mes, tot el juliol i tota la part de setembre, i per tant ha anat realment. El primer dia va estar tothom una mica a l'expectativa, però dir-vos que a partir del segon dia tot ja va anar molt bé. A Catalunya hi ha 1.784 grups confinats a hores d'ara, en un total de 1.049 centres. Per tant, en el 80% de les escoles no hi ha cap grup confinat. A Cardedeu els casos han estat mínims i només s'ha hagut de confinar un grup a l'escola Can Manent. Segons Sanitat i veient les dades, entre els nens i nenes hi ha poc risc de contagis. Per això demanem, sobretot no tant en els escolars, sinó en els familiars o l'entorn més proper, de vetllar sobretot pels contactes i la quantitat de relacions socials que puguem fer en aquests dies en els quals la corba pot anar pujant, de cara a restringir les possibles infeccions. Les escoles i instituts van rebent material a comptagotes, encara per part del departament. És per això que per part de l'Ajuntament, organisme més pròxim, han anat facilitant els estris necessaris, no només per la tornada a l'escola, sinó per si es donés el cas d'un grup confinat que hagués de continuar treballant des de casa.